Em començo. Jo faré de teloner del Manel i per dir-vos sí, que per a mi és un gran plaer no, no presentar el Manel López Esteve, que és professor de la Universitat de Lleida. Jo crec que és un excel·lent representant de tota una generació de joves historiadors que han contribuït a un avanç substancial de la història de Catalunya i de l'estat espanyol. Ha centrat les seves investigacions en la història social i política de l'experiència republicana als anys 30, la conflictiva agrària i la configuració de l'antifeixisme en el període d'entreguerres. Entre les seves aportacions trobem el llibre Els fets d'octubre del 34, de l'any 2013. Aquesta és una aportació fonamental per a la història de la Segona República de Catalunya i és obra de referència als fets d'octubre, resultat de la seva tesi doctoral. També un altre llibre amb Enrico Saladé de Cal i Arnau González Vilarta, El 6 d'octubre, la defecta de la Revolució Catalanista en 1934, a més de nombrosos articles en revistes acadèmiques i contribucions amb capítols en obres col·lectives. I també tens un article sobre arqueologia en una revista que diu Comitingoya. No. Sobre què és l'article, Alejandro? Sobre restes arqueològiques. No, sobre restes arqueològiques segur que no. No sé, que és una coincidència amb el López Esteve. Sí, és un model que... S'ha sortit un... Sí, a vegades passa. Sí, i tant. En aquest sentit, una de les seves aportacions més recents és la contribució amb un capítol del llibre Un siglo de comunisme en Espanya, presència social i experiències militantes. El seu capítol és Comunistes lejos de Moscú, el bloc obrer el Camperol, l'esquerra i el PUM de 1931-1939, que ens permet un coneixement capital. Jo he estat a la presentació del llibre de Sant Cugat, on estaven el Lito, el Martín i l'Ignasi Bea, que ens permet un coneixement capital de les altres organitzacions comunistes que van aportar una visió alternativa a les altres formacions de l'esquerra catalana. Ara jo faré una petita reflexió sobre el llibre i després perquè parli el que importa, que és el Manel. No? El llibre que avui es presenta és una selecció de textos de Lenin precedits per una introducció al context en què aquests són elaborats per Lenin. Si la seva lectura es acompanya d'una contextualització que ens permet veure les condicions en què es produeix... Més fort. Estàs tu càmera. Si la seva lectura es acompanya d'una contextualització, ens permet veure les condicions en què es produeixen les reflexions sobre la qüestió concreta que està tractant. El diàleg entre el text de Lenin i el seu context és la clau que ens permetrà aprofitar aquest text no com una escriptura sagrada que cal seguir al peu de la lletra, sinó com una reflexió viva en la que veiem com funciona el cervell de Lenin. Per tant, aquesta és la manera en què el seu pensament no solament continua viu, sinó que ens serveix com a mètode per analitzar la situació actual en la que estem immersos. L'objectiu d'un llibre com aquest és el d'aprendre com els conceptes i mètode de pensament de Lenin ens pot ajudar en l'actualitat. En això consisteix la pràctica teòrica, en el diàleg entre context i teoria, i en la reflexió amb la consegüent modificació o confirmació del supòsit teòric. Per exemple, en el seu informe sobre la Revolució de 1905, a la pàgina 74, Lenin es pregunta: i què és, per exemple, tota vaga sinó una petita crisi de la societat capitalista? I després cita el ministre prussià de l'Interior, von Puttkamer, que deia que a cada vaga s'amaga la dita de la revolució. És clar, en cada vaga es posa en crisi la base fonamental del sistema capitalista, que és la producció, ja sigui de béns, coneixements o serveis. Però al mateix temps es qüestiona el dret aparentment indisputable i natural del capitalista a dirigir el procés productiu, així com l'ordre jeràrquic i antidemocràtic en què es basa l'activitat econòmica capitalista. Per tant, en una vaga es posa en qüestió al mateix temps l'estructura i la superestructura del capitalisme. El conjunt d'elements simbòlics, valors, objectius, principis, normes,
sense els quals seria impossible el funcionament del sistema capitalista. I totes aquestes característiques de llei que Lenin sintetitza amb aquella expressió són producte d'aquest diàleg entre teoria i praxis, entre teoria i context en el que es produeixen els conflictes socials. Per això, en aquest, insisteix en la, en aquest text, insisteix en la importància de les estadístiques de les vagues, que són al mateix temps un context de la reflexió d'una dada de la realitat. Ha d'afirmar, argumentes, de fet, no es poden entendre els processos de la revolució russa ni la diversitat de les seves formes polítiques sense trobar la base d'aquests processos i d'aquesta diversitat en l'estadística de les vagues, en la pàgina 67. El mateix s'afirma el concepte que també planteja Gramsci de que l'hegemonia neix a la fàbrica i que és un dels fonaments del moviment dels consells i de la part de la tesis sobre les tasques del proletariat en aquesta revolució, o sigui, les famoses tesis d'Abril, tant quan afirma la necessitat de que tot el poder de l'Estat es traspassi als soviets de diputats obrers, així com proposa la transició immediata al control de la producció social i la distribució de productes per part dels soviets de diputats obrers. També es inclouen aquestes consideracions quan parla de la importància del control de la producció i la distribució, així com de la comptabilitat estatal com a fonament del poder i de la llibertat dels treballadors que estan emancipant del capitalisme. La pàgina 134, i aquí acabo simplement de la petita anotació i reflexió sobre la lectura d'aquest llibre, molt recomanable. Pues agrair aquesta, a mi em sembla que massa generosa presentació de l'Alejandro, sobretot per dir que hi ha historiadors joves, de gent que tenim més de 40 anys, i llavors hi ha això de joves, per desgràcia, cada cop som menys, però en tot cas agrair la presentació, agrair també a la Fundació Neus Català, doncs, a l'Ateneu Roig, l'organització de la presentació d'aquesta antologia, doncs, que els companys de Tigre de Paper encertadament van decidir començar a seleccionar i començar a treballar, i que jo vaig tenir, podríem dir, el plaer i el gust de poder fer el pròleg. I sobretot, em sembla que aquesta antologia té una virtut, és a dir, té una vocació eminentment de connexió, de divulgació, de difusió i propagació dels plantejaments de Lenin, amb un públic especialment jove, sobretot que tingui la capacitat de poder dialogar en base als reptes polítics, en base a la evolució del capitalisme global que vivim a dia d'avui, amb el pensament de Lenin, i a mi em sembla que aquesta és la principal aportació de l'antologia, no? És a dir, més que no pas, no ho comentava l'Alejandro, no? Pensar en els sacraments, pensar en uns textos allò inviolables i inqüestionables, del que es tracta aquí és de posar a reduir les principals aportacions d'un dels grans pensadors i científics socials doncs, de la història del comunisme del segle XX i posar-la en tensió precisament amb la pràctica política que tenim a dia d'avui, amb la catàstrofe a la que ens aboca aquest capitalisme global amb totes les dimensions i, per tant, doncs, amb reprendre tot un instrumental que a mi em sembla que continua tenint una validesa amb les aportacions concretes de Lenin i amb el llegat també doncs, de la revolució russa d'octubre. Clar, els editors del llibre, concretament el company Arnau Carné, comença la seva introducció a l'antologia plantejant-se, no, de 100 anys després de la mort de Lenin i amb el context de la realitat catalana, d'en quina manera ens pot interpel·lar i si ens pot interpel·lar l'obra de Lenin. I ell mateix, per intentar respondre a aquesta pregunta, doncs en remet amb una carta doncs, que Lenin escriu a Pavel Axelrod a l'agost del 1897, amb la que el mateix Lenin li exposa doncs, que no hi ha res que hagués desitjat tant ni que hagués somiat tant al llarg de la seva vida com poder escriure pels obrers. No? És a dir, aquest, podríem dir, aquest és un element fonamental per Lenin, pel conjunt dels marxistes revolucionaris de la Rússia de finals del segle XIX, amb els quals els obrers i les obreres són allò el subjecte de transformació socialista per excel·lència amb totes les seves dimensions. I en aquest sentit, i aquest em sembla que és un element interessant que es pot resseguir amb l'antologia, es veu a través de les aportacions teòriques, a través també d'un doncs, treball empíric amb les vagues, amb les estadístiques, amb també amb la història econòmica, doncs, com Lenin vincula des d'un primer moment el seu treball polític als cercles obrers que van apareguent a les principals zones industrials
industrials de Rússia. No? És a dir, en aquest sentit, trobem que els primers escrits de Lenin incideixen i intenten doncs, relacionar, podríem dir, aquests greuges de la vida fabril, que és el principal escenari de pugna de la lluita de classes i de confrontació, amb uns plantejaments més polítics, no? És a dir, amb poder traslladar als obrers que es comencen a mobilitzar que el capitalisme és el quid de la qüestió dels seus greuges i de les seues condicions de depauperació. No? És a dir, en aquest sentit em sembla que l'antologia permet veure que precisament el plantejament de Lenin des d'un primer moment i des d'aquesta aproximació, des d'aquesta preocupació i des d'aquest fer-se ser la realitat de la classe treballadora és la necessitat de plantejar que cal una lluita política, no que només modifiqui l'explotació en l'àmbit de la producció o la distribució de la vida social, sinó que fonamentalment cal una lluita política que enderroqui no només el capitalisme en majúscules, sinó que enderroqui el capitalisme concret que existeix en aquests moments a Rússia, que és aquella mena d'autocràcia tsarista que condiciona, podríem dir, el desenvolupament del conjunt del moviment obrer. Clar, en aquest sentit, doncs podem veure al llarg de l'antologia doncs, com Lenin dedica de manera clara fins al 1914 doncs, a pensar en com organitzar la classe treballadora, en com orientar la seva lluita doncs, i en com organitzar la classe treballadora, com orientar la seva lluita i com actuar a través ja de la constitució de la fracció bolxevic com una direcció conscient precisament amb l'anàlisi del context concret. No? És a dir, aquesta és una qüestió, en aquella màxima leninista tan repetida d'anàlisi concreta de la situació concreta, és una mena de substrat que es pot veure doncs, amb el conjunt de les aportacions que ens apareixen a l'antologia. Amb l'anàlisi del tsarisme, amb els efectes de la Primera Guerra Mundial, amb les diferents branques i fraccions del moviment obrer, amb la realitat del moviment camperol, que després hi entrarem, però l'aproximació al moviment camperol és un dels elements distintius del bolxevisme com a espai social i polític, i amb els moments d'efervescència revolucionària, però també de reflux revolucionari. És a dir, tota aquesta tasca, podem dir, deia fins al 1914, segurament això seria discutible, però podem dir que Lenin concentra tot aquest esforç de manera clara fins en els moments en què ell comença a pensar que la revolució és possible i que cal focalitzar i repensar com fer la revolució, i a partir de l'octubre del 1917, diguem que tots els esforços teòrics, humans, emocionals, intel·lectuals de Lenin ja es concentren precisament en construir aquesta nova maquinària d'estat, aquest nou poder obrer, en mans de la classe treballadora i també d'aquest camperolat, d'aquesta pagesia pròpia, però pobra, i ens comencen a aparèixer tot de qüestions no, que tenen a veure doncs, des de l'anàlisi i les formulacions del control de la producció i la distribució en un país devastat per la guerra, els efectes de la contrarrevolució i la guerra civil, també els dubtes, uns dubtes amargs que apareixen sobretot en el testament de Lenin, que potser l'antologia és veritat que queda poc reflectit, sobre els problemes de la construcció d'una nova maquinària estatal que té una direcció obrera, però que evidentment doncs, té tot un seguit de rèmores de l'Estat com a poder de classe, també tota la reflexió amarga a l'entorn de segurament l'aproximació a l'emancipació nacional, i podem dir que tot aquest seguit de qüestions doncs, són les que comencen a preocupar i focalitzen l'interès de Lenin a partir del 1917. Un altre element que si voleu és menor, però que reflecteix l'antologia, és aquest caràcter extensíssim de l'obra de Lenin, i sobretot una altra qüestió que és fonamental i central pel plantejament flexible i ajustat de Lenin en cadascun dels moments, que és els diversos registres de la seva aportació teòrica. Aquesta, si es vol, es pot considerar una cosa purament formal o menor, però el fet que Lenin tingui una obra que contemple múltiples registres que van des d'octavetes a fulls volanders, articles purament propagandístics o publicistes, fins a treballs d'història econòmica sòlida com el desenvolupament del capitalisme a Rússia, o decrets o documents congressuals, precisament és prou interessant per aproximar-nos a la figura d'un revolucionari de tot un espai, que jo penso que és l'espai social i polític del bolxevisme, que consideren que la flexibilitat amb la pràctica a l'hora d'aconseguir uns objectius revolucionaris i maximalistes és un element central i un capital polític fonamental. Clar, pròpiament amb el seguit de textos que configuren l'antologia, en termes concrets, si voleu, després hi podem entrar, perquè
perquè clar, podrien ser aquests textos i podrien ser uns altres, no? I amb una antologia, doncs sempre hi ha un criteri de selecció que fa que algunes coses doncs quedin fora, d'altres que potser no han ocupat un lloc molt canònic o molt central, doncs aquí s'han optat per introduir-se, però en tot cas això, si voleu, ja després ho podem comentar més amb els aspectes concrets. Però a mi m'agradaria assenyalar tres qüestions, no, pensant una mica al plantejament inicial, de dir fonamentalment la nostra tasca com a comunistes, com a gent que plantegem un projecte revolucionari de superació del capitalisme, és dialogar des del present amb aquestes aportacions fonamentals de Lenin, que continuen sent doncs tot un actiu, tot un llegat revolucionari que ens dona molts elements instrumentals vàlids. Clar, des d'aquest punt de vista, a mi, i estem una mica en família, llavors jo aquí plantejaré sobretot tres o quatre qüestions que a mi em semblen les importants des d'aquest punt de vista, no? És a dir, des dels nostres reptes de bastir una alternativa revolucionària al capitalisme global, a les seves múltiples dimensions, als estats capitalistes, que no només, evidentment, reprodueixen i van modificant les formes d'explotació, sinó que ens estan conduint a una dinàmica doncs militarista i de guerra que ens pot situar en una situació límit en qualsevol moment. Des d'aquest punt de partida de la realitat, com dialoguem i com remenem amb l'aportació de Lenin per precisament trobar un instrument que ens serveixi per la lluita política. A mi em sembla que hi ha tres elements, o tres o quatre, però com a mínim tres, que són fonamentals. El primer, i jo a l'hora de titular el pròleg, ho vaig plantejar en aquest sentit perquè em sembla realment important, és aquesta idea de l'ambició de la revolució, que es troba present amb el conjunt d'aportacions i amb la pràctica política constant de Lenin. Clar, en aquest sentit, això de l'ambició de la revolució, sí que no, jo començo amb el pròleg plantejant quan Lenin arriba l'abril del 1917, precisament provinent de Zúrich, a l'estació de Finlàndia de Petrograd, i ell planteja doncs un atac frontal al govern provisional, als aliats del govern provisional, que plantejaven una concepció etapista de la revolució amb la qual necessàriament s'havia de consumir una etapa democràtico-burgesa, però fonamentalment hi ha una qüestió més important en el plantejament de Lenin, que és que Lenin, quan planteja les tesis d'abril, a banda de tots aquests aspectes concrets que generen una certa desorientació en alguns dels seus punts a l'interior del partit bolxevic, fonamentalment Lenin el que està dient és no podem deixar amb les regnes, amb les mans de la burgesia, la direcció política del que està succeint de la revolució. És a dir, fonamentalment el que planteja és que és el proletariat el que ha de dirigir, després ja entrarem en la qüestió de l'hegemonia, aquesta ambició de la revolució que existeix en les masses, que ha eclosionat per tot un seguit de contradiccions, sobretot activades per la guerra imperialista, i a mi em sembla que aquest és l'element fonamental, més enllà dels aspectes concrets, que amb alguns doncs el partit bolxevic de Petrograd està d'acord i amb d'altres no, de les tesis d'abril. Clar, quan parlem precisament d'aquesta ambició de la revolució, fonamentalment, la importància de les tesis d'abril i del plantejament de Lenin amb anterioritat és que ell sosté de manera clara que és possible, que la possibilitat de fer la revolució a Rússia està sobre la taula i que és possible. I que, per tant, és possible fer a Rússia una revolució on el poder estigui en mans del proletariat i també d'aquestes capes pobres de camperols, on s'aboleixin els mecanismes de l'estat burgès i on es facin els primers passos cap al socialisme. No? És a dir, això, aquest fet de posar la possibilitat de la revolució no com un plantejament aventurista o purament idealista, sinó després d'haver constatat una anàlisi empíric de la correlació de forces, de la realitat, dels moviments de masses, dels elements també subjectius que estan apareguent, em sembla que és un element fonamental del plantejament de Lenin i de l'aportació de Lenin. És veritat que Lenin mai va concebre, podríem dir, la possibilitat d'una completa transformació socialista, d'una completa revolució a Rússia, sense que es produís una revolució socialista arreu d'Europa. Això és una constatació que és així. Ara bé, el que al mateix temps tenia clar Lenin és que si era possible fer avanços decisius cap al socialisme a Rússia, calia fer-los sense esperar que es produís una revolució a escala europea i encara menys sense esperar una mena de concepció tapista que es consumís, una mena d'etapa de república parlamentària burgesa que fes madurar les condicions per una revolució socialista. No? És a dir, fonamentalment, aquest és un element interessant perquè, i és
Després el trobem també amb Gramsci, no? I el trobem amb tots el que podrien dir els maximalistes comunistes d'entreguerres, però de dir, el fet de plantejar de que fonamentalment l'ambició de la revolució és una cosa que cal posar sobre la taula i que cal fer tots els passos possibles del moviment real organitzat per executar-la, em sembla que és un element fonamental d'aquesta aportació de Lenin de manera clara a partir del 1917, però que la podem trobar amb anterioritat. Clar, al costat o com a mínim, podem dir aquesta ambició de la revolució, bé, aquesta tenacitat i intransigència de Lenin de plantejar que la revolució és possible, es fonamenta, o sobretot a mi, per fer el pròleg, sí que vaig treballar prou les obres de Lars de Lee, que té alguns plantejaments, a mi el plantejament de fons em sembla que és ajustat i fonamentat, després hi haurien coses que podríem qüestionar, però el plantejament aquest de l'ambició de la revolució sí que Lee el ressegueix amb el que ell ha anomenat, o amb el substrat o amb la base, del que ell ha anomenat com l'esquema heroic de Lenin. Fonamentalment, quan Lee ens planteja l'existència amb el corpus teòrico-pràctic de Lenin, d'aquest esquema heroic de Lenin, el que ens està parlant és aquesta visió que trobem des dels primers moments amb Lenin, des dels primers textos de finals del segle XIX, aquesta mena de visió ambiciosament optimista, és a dir, d'una mena d'optimisme de la voluntat però fonamentat, del poder inspirador i de la capacitat de lideratge de la classe obrera per fer la revolució. I aquest esquema heroic de Lenin a mi em sembla que és important perquè és una mena de brúixola, una mena d'element guia que com a mínim trobem amb la seva acció política des de que, de manera explícita formulada, el 1894, escriu qui són els amics del poble i com lluiten contra els socialdemòcrates. A qui són els amics del poble i com lluiten contra els socialdemòcrates, fonamentalment el que plantejava Lenin de manera explícita és que el proletariat de Rússia tenia una missió històrica a complir, és a dir, compliria la seva missió històrica esdevenint dirigent del conjunt del poble, i aquí ens apareix ja una mena de formulació embrionària del gran teòric de l'hegemonia, que en última instància és Lenin, no? És a dir, aquest proletariat de Rússia compliria la seva missió històrica esdevenint el dirigent del conjunt del poble, liderant una revolució que enderrocaria el tsarisme i instaurant tot un seguit de llibertats polítiques que prepararien el terreny per un poder proletari que conduiria cap al socialisme. A mi em sembla que aquesta formulació, si voleu, molt sintètica i molt de procediment, molt procedimental, és un element d'aquest esquema o la base d'aquest esquema heroic de Lenin que fonamenta, que dona força amb aquesta mena d'ambició de la revolució que la trobem doncs formulada gairebé amb tots els seus textos, amb tots els seus textos i amb totes les seves fases, no? Perquè fins i tot amb els moments d'isolament més absolut de Lenin, el 1904 o després el 1912 quan erigeix la fracció bolxevic com el conjunt del Partit Obrer Socialdemòcrata Rus, o després amb la seva denúncia de la guerra, de la Primera Guerra Mundial com a guerra imperialista o amb la qüestió nacional, Lenin viu uns moments recurrents al llarg de la seva vida d'un isolament polític rellevant. Aquest isolament polític rellevant doncs el sap contrarrestar a través d'aquest anàlisi que amb ell li dona aquest fonament de dir hi ha una possibilitat d'aquest subjecte de transformació que és el proletariat tiri endavant i unes condicions concretes de fer possible la revolució russa. A diferència del que sostenen alguns dels seus companys de files i evidentment a diferència del que sostenen menxevics que pensen que les condicions allò objectives i estructurals de Rússia no estan madures per fer una revolució. Per tant, a mi aquesta em sembla que és una qüestió important a plantejar, sobretot amb els moments de desànim i desconcert polític que vivim a dia d'avui. És a dir, la possibilitat de la revolució, l'ambició de la revolució, com una via plausible i necessària per superar i enderrocar l'explotació capitalista realment existent a dia d'avui, a mi em sembla que és una qüestió que s'ha de tenir en compte i que s'ha de posar sobre la taula. És a dir, no s'ha de posar sobre la taula en un sentit purament aventurista, descontextualitzat, fent una mena de ritual. No, no es tracta d'això, però es tracta de dir que la possibilitat de l'ambició de la revolució és un element que cal treballar i és un element cap on hem d'anar si volem superar la realitat que tenim. La segona qüestió que em sembla important, també del conjunt de les aportacions, i en aquest sentit
manllevo una formulació del company Joan, que amb un dels textos de la web, aquesta magnífica que heu fet del Lenin.cat. Jo aquí al pròleg parlava de l'isolament de Lenin en molts moments, però en una de les intervencions del Joan vaig veure que ell ho va formular d'una manera que em sembla que és més precisa, que és aquesta capacitat de Lenin de saber estar en minoria. No? És a dir, segurament l'isolament no acaba bé, o sigui, l'isolament sí que denota aquesta certa marginació o aquest cert ostracisme, però em sembla que la idea aquesta de la capacitat de saber estar en minoria de les aportacions de Lenin és més precisa i reflecteix millor el que volia plantejar. No? És a dir, evidentment, quan Lenin arriba a l'abril del 1917 i planteja la idea de tot el poder per als soviets, no només genera una certa desorientació entre les seves pròpies files, amb alguns dels aspectes, sinó que, a més, en aquell moment els bolxevics ocupen un paper minoritari dins del soviet i dels diversos soviets. I això és un element, no? És a dir, aquest estat minoria o aquest isolament que el podem trobar de manera recurrent i de manera regular amb la pràctica, doncs, amb el corpus teòric o pràctic de Lenin i amb la seva pràctica, però que és un element que jo penso amb la realitat que vivim a dia d'avui, de dominació, o sigui, d'hegemonia absoluta dels valors dominants, de ridiculització de les propostes contestatàries o alternatives al capitalisme, d'un cert desànim també entre la gent organitzada, veient que d'una banda l'espectacle de la política parlamentària, la institucionalització, i l'altra la falta de múscul autònom de moviment real al carrer, doncs et genera una mena de situació d'inacció. Em sembla que és una aportació rellevant i important. No? És a dir, per què? Perquè aquest saber estar en minoria, no com una forma de resignació, com una forma de passivitat, em sembla que és el punt de partida necessari a dia d'avui per pensar que des de la minoria podem construir un projecte de majories. Però, precisament, per construir un projecte de majories, un ha de ser conscient del que significa saber estar en minoria. No? I en aquest sentit, em sembla que amb el conjunt de les aportacions de Lenin, doncs aquesta és una qüestió fonamental. Per què és fonamental? Abans plantejàvem, no, la certa dicotomia que alguns plantegen a dia d'avui entre demandes reformistes i plantejaments revolucionaris. Clar, precisament el que ens posa sobre la taula Lenin és que l'assumpció i el plantejament de manera combativa, de manera radical, de manera intransigent, de plantejaments reformistes és precisament la via o el pas necessari per, amb una mena de tensió creativa amb l'acció de les masses, arribar a escenaris revolucionaris i escenaris maximalistes. No? És a dir, en el fons, els plantejaments, clar, en el fons, qualsevol demanda, necessàriament, té un punt de partida reformista, perquè no podem partir de qualsevol altra realitat que la realitat que existeix. I, per tant, des d'aquest punt de vista, diguem que hi ha aquesta disquisició, segurament no té molt sentit. Però si mirem bona part de les aportacions de Lenin, des de les demandes més purament de millora de les condicions materials, de millora econòmica, fins a les mateixes tesis d'abril, sí que veiem que hi ha sempre aquesta relació, podríem dir, de tensió dialèctica entre forma i revolució, que parteix inicialment sempre d'un saber estar en minoria, d'ocupar un lloc petit, d'un lloc que no, evidentment, que es troba fora del sentit comú dels valors dominants de la burgesia, però que des d'aquest es pot edificar un projecte polític de contestació. A mi em sembla que aquesta és una altra de les qüestions rellevants que es poden resseguir amb el conjunt dels textos i que ens interpel·len a dia d'avui, perquè és veritat que a dia d'avui, doncs, les alternatives de contestació en un sentit socialista i comunista al capitalisme, doncs, som, per desgràcia, una nota a peu de pàgina, i l'efervescència, com a mínim amb la nostra realitat, de la mobilització social i política autònoma i de més de confrontació, doncs, també realment són poca cosa, però em sembla que aquesta reflexió és pertinent per poder fer aquest canvi. I l'última qüestió que em sembla també rellevant i que parteix precisament d'aquesta manera, d'aquesta capacitat de saber estar en minoria, és, doncs, reprendre i posar en primer pla la importància de Lenin com a teòric de l'hegemonia. Em sembla que aquesta és una qüestió, a dia d'avui, és a dir, nosaltres no ens trobem amb capacitat de disputar l'hegemonia de res a dia d'avui, però hem de pensar com, des d'aquest saber estar en minoria, que a més és una cosa que traspua a molts dels textos que formen part de l'antologia, podem anar, és a dir, podem construir una capacitat d'hegemonia
que qüestioni doncs, la dominació del capitalisme i de la burgesia. Clar, en aquest sentit, a mi em sembla que, i això no és cap novetat, però sí que és una cosa que em sembla que dialoga amb la realitat i és un diàleg necessari que hem de posar sobre la taula. No? És a dir, Lenin és un absolut pioner en plantejar que qualsevol organització política comunista necessita disposar d'un projecte polític que tingui capacitat d'articular la complexitat social i que aquesta complexitat social estigui dirigida per la classe treballadora. No? És a dir, aquesta complexitat social és inherent a qualsevol societat humana històricament constituïda. No? És a dir, fonamentalment, nosaltres quan pensem en les societats de classes produïdes pel capitalisme, clar, són molt més complexes, molt més volàtils, molt més variables que aquella mena de model ideal fictici, una mica catequístic, en el pitjor sentit de la paraula, que pensa que hi ha dues classes antagòniques perfectament delimitades, perfectament perimetrades, amb unes fronteres claríssimes entre elles i, fonamentalment, aquest plantejament que alguna gent planteja ara dia d'avui de manera, doncs, abans ho comentàvem, no? Segurament de manera molt simplista, és a dir, aquest plantejament, precisament ens hem de situar en un altre punt, no? Ens hem de situar en el punt de pensar que per poder fer una revolució social, la clau és precisament la capacitat de la classe treballadora de poder articular políticament aquesta complexitat social en base a un projecte comunista d'emancipació. No? És a dir, un dels elements recurrents amb els plantejaments de Lenin és aquesta capacitat de conversió de la classe obrera amb el conjunt del narod, no? És a dir, amb el conjunt del poble i primer amb una formulació de revolució popular i després doncs, ja amb altres tipus de formulacions. Clar, aquest plantejament és el que evidentment doncs, Lenin denomina com a hegemonia. A mi em sembla que és, a dia d'avui, hauríem de treballar amb aquesta vocació, la principal característica que diferencia doncs, un partit comunista que pot ser minoritari però que ha d'aspirar a construir un projecte social i polític totalitzador i de masses d'un grupuscle. No? És a dir, un grupuscle el que fa és fonamentalment doncs, no anar gaire més enllà de les seguretats de la seva afirmació ideològica, ideologitzada, de l'agitació i de la propaganda sense projecte polític. Em sembla que ens hauríem de situar en unes altres coordenades que no són aquestes. Clar, tot això descansa, evidentment, sobre doncs, aquesta concepció del proletariat que es troba en el conjunt dels plantejaments de Lenin i en el conjunt de l'espai social i polític bolxevic, no, del proletariat com el subjecte de transformació socialista absolut que ha de tenir la capacitat, precisament, d'acabar amb tota relació d'explotació i opressió. I aquest és un altre element que, evidentment, és central, a parer meu, amb Lenin, no, és a dir, que és aquella idea de la lluita de classes com a lluita política. No? És a dir, si fonamentalment el proletariat és portador, no? Com a subjecte revolucionari, és portador precisament d'aquesta nova humanitat lliure de dominació política, necessita eliminar no només l'explotació que es produeix en el camp de la producció, la distribució, l'intercanvi de la vida social, sinó que necessita eliminar qualsevol fórmula de la dominació i d'explotació, sigui de gènere, sigui nacional, sigui racial, sigui del tipus que sigui. Aquest és un element, no? És a dir, aquesta mena de flexibilitat, no és que sigui flexibilitat, sinó aquesta voluntat totalitzadora de dir aquí el que farem a través de la nostra pràctica conscient serà construir una humanitat lliure d'explotació, sembla que és un element totalitzador molt potent que ens convé per moltes qüestions, però amb la situació de catàstrofe ecològica, amb la situació doncs, d'un racisme, d'unes pràctiques genocides a escala geopolítica doncs, que tornen a estar a l'ordre del dia, em sembla que és un element fonamental a recuperar de Lenin aquesta voluntat totalitzadora d'anar més enllà de l'estricte element, doncs, si voleu, més corporatiu o més econòmic. Clar, totes aquestes qüestions que a mi em semblen les rellevants, amb el pròleg doncs les situo en tres fases, no? En tres contextos diferents, que a mi em sembla que són centrals en el procés de producció de Lenin com un intel·lectual de la revolució i en el procés de producció també i de formació del bolxevisme com a espai social i polític. Però allò per ser molt breu i ja amb això acabo, és a dir, el conjunt de textos de Lenin sí que ens permeten delimitar, i el conjunt de la vida de Lenin ens permet delimitar segurament doncs, tres moments importants, fundacionals,
en el seu procés de formació i d'intervenció política. Per dir, el primer, que és doncs, des de la seva arribada a Sant Petersburg el 1893, i el podríem allargar fins al 1904, és a dir, és aquell moment amb el qual Lenin focalitza tota la seva pràctica en activar la consciència dels obrers, en organitzar-los amb el Partit dels Socialdemòcrates i amb el que Lee precisament ha definit com aquest moment en què es necessita la mixtura entre socialisme científic amb la terminologia de l'època i moviment obrer. És a dir, em sembla que aquesta és una primera fase amb la intervenció política de Lenin molt clara, que és una primera fase que al mateix temps es mou doncs, amb tot un treball clandestí, amb l'organització doncs, de tot un seguit de tasques d'agitació, de distribució de pamflets, és a dir, el mateix que fer, és a dir, és tot aquest moment de la creació del revolucionari per vocació professional en un sentit determinat. Hi ha un segon moment important, que en el qual podem situar una bona part dels textos de l'antologia, que és aquell moment que aniria a grans trets, perquè al final les dates i els límits sempre són una mica arbitraris, entre el 1904 i el 1914, i aquest a mi em sembla que és un moment central pel paper de Lenin amb un sentit fonamental, que és amb el de coagulació, constitució del bolxevisme com un projecte polític i com un espai social i polític que no està format per formulacions abstractes, sinó que està format per una proposta política concreta i per unes pràctiques que van delimitant un espai d'intervenció de manera clara. No? És a dir, a mi em sembla que és en aquest moment, de manera clara, no? Quan fonamentalment els bolxevics comencen a ser allò un pol d'inspiració revolucionària pel conjunt dels obrers russos i es comença a pensar en els esquemes de que els bolxevics, el partit bolxevic, els obrers russos inspiraran el conjunt de les masses camperoles i finalment s'aconseguirà doncs, inspirar, activar el conjunt del poble rus, que serà un focus més d'irradiació d'aquesta revolució socialista mundial. A mi em sembla que fonamentalment aquests anys són importants perquè tenen molts dels elements distintius del bolxevisme, dels quals o sigui, podríem assenyalar molts, però a mi em sembla que tota la reflexió i les formes d'intervenció i de concepció de les aliances amb el camperolat i aquesta necessitat de construir un conglomerat revolucionari amb una direcció obrera en relació amb el camperolat, em sembla que serà un element distintiu fonamental del bolxevisme en aquests anys. I l'última etapa, i amb això acabo, doncs és la que podríem dir que va del 1914 al 1924, amb què en aquest moment ja Lenin sí que posa tota la seva maquinària intel·lectual i militant doncs, en pensar en la possibilitat imminent de la revolució socialista tant a Rússia com a la resta del continent europeu. O sigui, des d'aquesta perspectiva és quan s'ha d'entendre i com s'ha d'entendre no, la proposició de transformar la guerra imperialista amb una guerra civil. Des d'aquest punt de vista s'ha d'entendre el seu anàlisi, la seva dissecció del capitalisme monopolista amb la seva fase imperialista. Des d'aquest punt de vista s'ha d'entendre de manera clara, i això sí que es veu en l'antologia molt clarament, la lectura dels tempos revolucionaris que s'inicien al febrer del 1917, és a dir, saber llegir la lògica temporal del que està passant a Rússia en termes de confrontació de classes, en termes d'erosionament i d'esgotament de l'Estat, i a partir de l'octubre del 1917, doncs també el saber assumir i el saber reformular algunes de les contradiccions que significa assumir el poder de l'Estat. És a dir, a vegades es fa, però la lectura, segurament és possible, eh? La lectura si es vol més anarquista d'una obra com l'Estat i la Revolució, però fonamentalment el que està plantejant l'Estat i la Revolució és la necessitat de destruir l'Estat com a poder de classe i construir l'Estat com a poder de classe proletari. I llavors aquesta construcció d'un nou poder de classe proletari genera tot un seguit doncs, de no només de contradiccions, sinó de rèmores que s'arrosseguen d'una estructura no sòlida, però sí consolidada a través de segles com l'Estat tsarista. Clar, aquí amb el testament de Lenin doncs ens apareixen algunes d'aquestes reflexions, podríem dir, més amargues sobre la construcció d'un poder centralitzat i també, en menor mesura, tot i que també de manera important, sobre la qüestió de l'emancipació nacional i segurament aquesta
aquesta part potser quede poc reflectida amb l'antologia, però en tot cas, aquesta última etapa de Lenin, tot i que recull tot aquest seguit de desajustos, de contradiccions, per exemple, l'esforç titànic que fa Lenin en aquests anys per pensar seriosament la qüestió del camperolat, és a dir, les aliances amb el camperolat quan tu has arribat al poder de l'Estat i necessites reformular l'aproximació doncs, que inicialment havies fet amb el teu projecte polític. Doncs això queda recollit amb aquests últims textos, i aquests últims textos, de la mateixa manera que recullen tot aquest seguit de desajustos, recullen, no? I ho comentàvem l'altre dia amb el Joan, no? Un dels últims textos del gener del 23 de Lenin, que no, ara no recordo si és dictat o és escrit, no, Nuestra Revolución, no? Que recull tota aquesta, bueno, aquests desajustos, no? El de dir, tu fas la revolució amb unes condicions que et venen donades i a partir d'aquí comences la batalla, tot i la constatació d'aquests desajustos, hi ha també l'afirmació de dir, hem triomfat i això és el que calia fer. Jo, si us sembla, ho deixaria aquí, perquè són allò, més qüestions per al debat i uns apunts i algunes qüestions, i ara doncs, podem segurament fer un debat entre tots que serà més interessant que això que us he plantejat jo, que segurament ja ho teníeu al cap. Del llibre i tal, i ja s'ha mirat, aleshores, bueno. Potser una de les vessants que a mi m'agradaria com destacar o descanviar és potser el punt aquest, d'inflexió, perquè bueno, o sigui, en moments de repòs, de tranquil·litat, fins i tot, de molta activitat i de tensió política, com pot ser fins i tot la revolució de 1905, però que era insuficient, no? I és una cosa que els propis bolxevics i bueno, Lenin i altres líders assumien que havia estat insuficient, entre d'altres coses, perquè no havien aconseguit mobilitzar els camperols. I el punt en què m'interessava com molt, aviam, la lectura que fa, òbviament, Orlando Figes és una lectura molt conservadora, però super detallista, i en molts moments ell detalla els punts en què hi ha determinats processos polítics, jo no crec que sigui tan així, però sí que hi ha un punt important en què segons quines decisions es prenen es pot anar per un camí o per un altre a la història. L'arribada de Lenin i la proposta aquesta en contra, per exemple, la gent que estava i que havia, mentre els bolxevics tenien un pes molt gran perquè havien estat allà, com per exemple el propi Kamenev o Stalin, s'havien estat xuclant presó i la repressió tsarista sense haver estat a l'exili, perquè pràcticament totes les direccions polítiques, tant de bolxevics com menxevics, havien estat fora de Rússia, essencialment a Suïssa. Llavors, arribar allà, veient-lo des de fora, i aconseguir imposar el teu criteri en contra de la direcció de tot el partit a l'interior i ben bé de tot el partit a l'exterior, a mi és un punt que em té veritablement fascinat, no? Aquesta capacitat, amb això que comentaves, a partir també del que deia del que havia escrit el Joan, de gestionar molt bé el ser minoria. En minoria externa del que és l'art polític rus o la societat política russa, també en si, no? Del propi partit. I de com sap llegir molt bé la pròpia guerra. En un moment que en Europa s'estan sentint una mica tambors de guerra i les guerres que m'interessa molt aquesta actualització, diguem-ne, de Lenin, aquesta relectura de Lenin que comentaves tu, al caliu justament d'aquest moment, pràcticament 100 anys més tard, i estem revivint moments molt semblants en els quals l'esquerra està completament perduda davant d'això. I aquesta proposta, que ja havia quedat en minoria diverses vegades, però que Gramsci, per exemple, compartia, o Togliatti, o sigui, el Partit Comunista Italià, de fer-li la guerra a la guerra, que era una proposta gens ni mica conservadora, és que, vull dir, es podia haver estavetjat amb el mur de la realitat política. O sigui, la idea de, no, demanem la pau, i que és la proposta aquesta de Kautsky, dels Verdi, etcètera, de tot l'art pràcticament socialdemòcrata europeu contrari a la guerra,
anem a fer la pau i tornem a una situació en la que estem còmodes gestionant el capitalisme, que és una mica la proposta que pot ser li cauria el partit d'esquerra, segons hi ha aquí. Bueno, no, m'agradaria conèixer una mica el teu punt de vista de tot això. Clar, és una qüestió complexa, aquesta. El que sí que és veritat que, clar, en aquests moments, el que tu deies això, en aquests moments potser de reflux, de, no, de, o potser de derrotes, no? Plantejaves 1905, però després, clar, hi ha tot el periple, per exemple, de la derrota dins de les files revolucionaris de Lenin, el 1902, el 1904, i després a posteriori. Pensa que en aquests moments de reflux és quan Lenin fa aquesta tasca, podríem dir, no més conscient, però que tindrà, o sigui, quan ell a nivell sap consumir teòricament millor la realitat. És a dir, quan inicia una mena, si vols, de travessia en el desert per poder consumir teòricament la realitat amb un anàlisi empíric i concret del que està succeint, i això, clar, acabarà resultant, bueno, amb la majoria dels casos, doncs, triomfant, o sigui, acabarà resultant triomfant a l'entorn de la Primera Guerra Mundial, no? Vull dir, podrem veure, no, aquesta lògica de com transformem la guerra imperialista en una guerra civil. S'acabarà amb el carro, perquè clar, aquí sempre hi ha la qüestió que Lenin, és veritat, pensa en termes globals, en termes europeus, però la proposta política concreta és per la societat russa, i aquesta proposta política concreta, clar, resultarà triomfant, resultarà doncs ajustada i encertada a la realitat. O amb les tesis de, clar, al final, les tesis d'abril, fonamentalment, bueno, Lenin, hi ha tot un debat a l'entorn de si hi ha coestret, és interessant, de que si hi ha un rebuig tan frontal a l'interior del partit bolxevic a les tesis d'abril, o simplement estem parlant d'alguns punts de les tesis que no són ben entesos, no? I sobretot el debat, especialment amb Kamenev, no? Sobretot el debat es situaria més amb la qüestió que plantejava abans, de dir els tempos de la revolució i que el proletariat no pot renunciar a exercir o construir la seva hegemonia. Una mica el que podríem dir història més a Lenin quan arriba, és no, nosaltres potser ara aquí no es pot fer una revolució socialista fins a les últimes conseqüències, però el que no podem fer és renunciar a disputar la direcció del que està passant a Rússia el febrer del 17, i aquesta sí que em sembla que és una aportació rellevant. Després, clar, tots aquests plantejaments venen avalats per una mica per la realitat dels esdeveniments. No? És a dir, segurament, i això sempre hi ha cruïlles amb un nivell de contingència amb els processos històrics alts, clar, en aquest cas, i això succeeix amb els plantejaments de l'any en diversos moments, clar, la seva anàlisi teòrica, la seva també producció de coneixement sobre la realitat, en molts casos, acaba sent avalada pel curs dels esdeveniments. I per tant, en aquest sentit, jo penso que sí. Té a veure també amb aquesta, no? I abans rellegint el text aquest de Nuestra Revolución, té a veure una mica amb aquesta flexibilitat del plantejament de Lenin. No? Aquí hi havia una cosa que m'ha semblat molt il·lustrativa, no? quan ell, el text aquest que refereix, doncs, amb unes notes de Nikolai Sukhanov, i Lenin planteja, diu, todos ellos se dicen marxistas, pero entienden el marxismo de una manera pedante hasta lo imposible. No han comprendido en absoluto lo decisivo del marxismo, a saber, su dialéctica revolucionaria. No han comprendido en absoluto, ni aún, las indicaciones directas de Marx de que en los momentos de revolución hay que mostrar la máxima flexibilidad. I a mi em sembla que Lenin és un mestre d'aquest plantejament. El seu, després, clar, hi ha textos filosòfics que potser tenen insuficiències, són discutibles, però en el terreny de dir un corpus teòric, no? És a dir, una teoria de la revolució que alimenti una pràctica política des de la flexibilitat, em sembla que Lenin, clar, és clar, clarivident no és el terme, no? però que sí que té aquesta capacitat de saber intervenir, en una construcció teòrica sobre la realitat. I sí que em sembla decisiu en aquest sentit. No sé si t'he respost molt bé, Pablo, però... Home, no sé si t'he respost molt bé. Jo voldria tocar tres cosetes. Una és el tema aquest de la capacitat de Lenin de... Aquest saber està en minoria, i què vol dir? L'altre és això que sortia l'altre dia en el debat, reforma, revolució, que venien uns joves molt, que
estan, vull dir, molt encoratjats i tal, i que, en fi, és saludable veure joventut amb aquestes direcció, però que sembla que no... I la tercera, un petit comentari sobre l'IC. Sobre l'estar en minoria, no? O sigui, la... Clar, hi ha dues maneres d'estar en minoria. La situació està molt malament, som una minoria i, en fi, anem aguantant. Fins i tot quan fem aliances ja sabem que som una minoria i hem de fer cas al que digui la majoria. O sigui, amb una visió poc dialèctica de l'assumpte. Per part de Lenin, la idea de saber estar en minoria vol dir primer recuperar l'autonomia respecte a la ideologia dominant burgesa que invadeix també els propis partits obrers. Perquè, en fi, l'hegemonia burgesa també s'expressa dirigint els partits obrers. Llavors, aquest saber estar en minoria és un recuperar... És dir, no, no, a veure, anem en compte, va, d'acord. Avui en dia la burgesia controla les nostres organitzacions, però per a mi no, això no em crea un problema especial. Ja, com que la realitat, tot el que puja baixa, tot el que està a dalt acabarà a baix, les coses canviaran, el que ens interessa és tenir un punt de vista de classe autònom i un anàlisi propi. I treballar sempre, diguem-ne, per anar aconseguint la majoria. És això que fa que, sent els soviets majoritàriament socialistes i menxevics, ell hagi vist que en els soviets hi ha un nou tipus d'estat, l'embrió d'un nou tipus d'estat. I per tant, encara que els bolxevics i minoria han de reclamar que els soviets han de tenir tot el poder i no el govern provisional. Ja arribarà el moment en què sí, nosaltres defensem això. En fi, no sé, i crec que és una visió d'aquest estil que té que veure molt amb la dialèctica, no? La segona qüestió sobre el tema aquest de la reforma-revolució. A veure, crec que alguna joventut actual, que repeteixo, m'alegro molt que veure el gent jove, en fi, i que estan intentant organitzar i fer, vull dir, perquè, en fi, vol dir que no estem perdut. No passarà allò d'aquella pel·lícula que es titulava Nadie hablará de nosotros cuando hayamos muerto. En fi, però crec que probablement algú li hauria dit a Lenin reformista. Perquè la visió de saber trobar el nucli, el nus de contradiccions sobre els que cal colpejar, els porta a dir, en fi, pau. Tots els partits obrers diuen pau, però no la defensen. Nosaltres fins al final, això és reformista pur, eh? Sí, en fi, resulta que quan va, si al capitalisme li interessa la guerra, defensar fins al final la pau és revolucionari. És una reforma revolucionària. Terra. Els socialistes, els bolxevics som una minoria tan petita entre els pagesos, els socialistes revolucionaris porten no sé quant de temps parlant del repartiment de la terra i tal, però no ho fan. Quan els pagesos estan prenent la terra, els estan dient que s'esperin a la Constituent. No, espereu, llavors farem una llei, no sé què, pues terra. En fi, en definitiva, la relació entre reforma i revolució depèn de la conjuntura. Depèn de la conjuntura. Quan va a favor del capitalisme, les reformes van a favor de consolidar el capitalisme, doncs és reformisme. Quan estan a contrapèl del capitalisme, es transformen en revolucionàries. I en quant a Lee, l'estic llegint, i m'està agradant molt, bueno, el nivell d'erudició terrible que té. Després, les propostes de noves traduccions
de textos perquè ell domina el rus i domina els arxius russos. En fi, com que jo no sé rus, doncs ja les dono per bones en lloc de les de l'editorial Progreso, que són les que sempre, diguem-ne, he comulgat, doncs ja dono per bones aquestes noves traduccions. No em convenç gens una idea de fons, que és que en el fons Lenin no va trencar mai en Kautsky. Jo crec que tots els fets empírics ho mostren, que a partir del 14, o sigui, Lenin és un deixeble de Kautsky, sí, i per tant la ruptura amb un mestre sempre és un procés contradictori, amb un i avall, o sigui, un dia et dius, ah, això no, tal, però a partir del 14, amb el tema de l'Estat, en el tema de l'imperialisme, amb el tema de del propi camp, en la qüestió nacional no tant, perquè sí que aquí hi ha en Kautsky, encara que no sigui conseqüent, Kautsky sí que a cops... O sigui, hi ha una sèrie d'elements en els que hi ha un trencament brutal. I al final, en aquest article de Nostra Revolució, en el fons està dient, sí, sí, els socialistes diuen, els socialdemòcrates diuen que la revolució ha sigut un error perquè ho estem passant fatal, no? Perquè ha anat tot malament, 24, inicis del 23. Però hem fet la revolució. I això em sembla que és quasi, més que els insults en els articles, crec que és com clau de que, no ho sé, l'IS en sap molt més que jo i per tant jo, com a modest militant comunista, pues, en fi, estic en el meu racó. Però crec que els fets mostren que aquesta tesi d'ell no és... s'hauria de matitzar molt, per la longitud. Sí, la qüestió agrària és claríssim, si tu lleis la qüestió agrària de Kautsky, no res a veure amb la de Puig. Quan Lenin diu que tot, tantes vegades ho has comentat, no, Joan? Bueno, sí, hi hauria el programa dels socialistes, però, a veure, nosaltres el que estem fent és consumar, diguem, legalitzar el que ja s'ho fet, que són els camperols que han repartit la terra, que és la cria que li fa la rosa, lo sigue més a Kautsky, quan es critica, no?, el tema, per exemple, el tema del camperol. I això és el que fa trencar els socialistes. No sé, jo tenia diverses coses, algunes són molt en sintonia amb el que plantejava també ara el Joan. Bé, en primer lloc, sí que vull agrair el pròleg teu, la introducció aquesta, i el llibre també, perquè com que és evident, cadascú faria la seva antologia, però el fet de que hi hagin aquests textos més en català em sembla que té un valor que cal reconèixer. És a dir, la majoria, no tots, estan a les completes, no tots, i per tant els que no hi són, són més, encara més d'agrair. I la pàgina web de Marxist Internet Arxiu en català té molt camí per fer, per dir-ho d'una manera gran. Encara dic que li falta bastant. Llavors, per això em sembla important, interessant i bo que l'Ateneu ens hagi deixat l'espai aquest per fer aquest comentari. No? Jo sobre el que heu dit, crec que una de les coses que tu has plantejat a mi em sembla també molt... Bueno, l'ambició de la revolució, jo, amb la meva mirada, que és molt semblant a la teva, jo li diria l'actualitat de la revolució. És a dir, sóc un lukaxial, sí, sí, sí. Reconec, o sigui, tinc una filia per Lukács i crec que el llibre de Lukács del 24 sobre Lenin, el primer capítol, l'actualitat de la revolució, no només planteja el tema amb pertinència i amb solvència, sinó a més el planteja de manera que es pugui avui en dia, sense avergonyir-se,
dir avui també hi ha actualitat de la revolució. L'actualitat de la revolució no és una cosa que va passar en aquella conjuntura històrica després de la Primera Guerra i dels moviments de masses a Europa i la Revolució Russa, i que va passar la conjuntura aquesta, i que va acabar doncs, amb un resultat poc esperat. Poc esperat per la burgesia europea que volia fer la guerra contra els seus treballadors. I això és una cosa important que molts cops no es posa l'accent, que la Primera Gran Guerra és la guerra de classe. I és una guerra preventiva, diguem, de les elites contra els treballadors, per la por de l'avenç de les forces socialistes i de la idea socialista entre els treballadors guanyant espais parlamentaris, que els hi feia por. Això s'ha d'acabar, i encara que acabi una guerra, no només per interessos interimperialistes. Per tant, i des d'aquest punt de vista, home, els hi va fallar el càlcul en una part, és a dir, en una part important, jo crec, històricament els hi va fallar el càlcul perquè va sortir la Revolució Russa. I en canvi van aconseguir domesticar inicialment, amb tota la propaganda, etc., les classes treballadores de l'Europa Occidental. Però l'actualitat de la revolució avui és més difícil d'explicar-la. Perquè has d'explicar l'actualitat de la revolució en el món, per suposat, evidentment, amb les contradiccions de la lògica capitalista, les contradiccions que el capitalisme agreuja, però que tenen, diguem, expressions amb les formacions històrico-socials concretes diferents a la Unió Europea o a Amèrica del Sud, o al sud global. L'actualitat de la revolució, per plantejar-la a la Unió Europea, és un enfocament, jo la plantejo, però és un enfocament que cal veure. A Amèrica del Sud és un altre, i amb exemples concrets d'experiències recents i en marxa, algunes d'elles, amb totes les seves contradiccions. Amb totes les seves contradiccions, però en marxa. L'actualitat és visible. A Europa és més complicat veure-ho, perquè és més complicat fins i tot veure el paper central del subjecte polític i social proletariat, començant per aquí, i el desprestigi del Consell de Partit, etc., etc. És més difícil, però s'ha de defensar. Per tant, el de l'ambició a mi em sembla molt, molt bé el plantejament que fas, perquè ja dic que és una qüestió de sinònims, ambició o actualitat de la revolució. El de la capacitat d'estar més en minoria, també, i aquí no m'extenc perquè estic d'acord amb el que has dit i també amb el que ha dit el Joan. Jo l'altre dia repassava per una altra xerrada el segon congrés del Partit Obrer Socialdemòcrata Rus. I el segon congrés és una expressió molt clara dels debats en els quals Lenin està en un moment en majoria, en uns altres en minoria, pensa que té la majoria, però se li reverteix aquesta majoria, la discussió sobre el Consell de Redacció d'Iskra la perd, i una cosa, per el que deia el Pablo, tenia sobretot el suport dels delegats de l'interior i en canvi tenia en contra els delegats Plejanov i companyia, Martov, de l'exterior. Amb el doble joc de Plejanov i Martov, les pulles o les trampes perquè Lenin plantegés una cosa que després se li ve en contra de cara al Consell de Redacció de Iskra, fins i tot això. Jo crec que això és un bon exemple, el segon congrés, que en realitat és el primer sèrio, de com treballa Lenin. Un altre moment, i aquí queda en minoria, aquí la biografia, una de les biografies interessants, encara que és molt històrica, la del Walter, Gerald Walter, el segon capítol és el de la construcció del partit, no recordo el títol del capítol, però un dels epígrafs és El vencedor vencido. I aquest epígraf, El vencedor vencido, que són unes 20 planes, és justament la descripció del congrés aquest. Si a més agafes el que explica la Krupskaya de com vivia i es sentia Lenin durant el segon congrés, des de Brussel·les fins a Londres, perquè com sabeu va ser un congrés atropellat, és un exemple. L'altre exemple que a mi em sembla diferent, molt diferent, és Brest-Litovsk. Caram, quan Lenin defensa la pau i el pacte amb Brest-Litovsk, té enfront Trotsky, Bukharin, poca cosa el que té enfront.
I una part de la base militant, que diu, ei, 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 tal. Aleshores, no tenim exèrcit, els han destrossat, els soldats tornen corrent del front, tal. Però hem d'invadir, tota aquesta discussió, i com el Lenin aguanta aquesta discussió amb veracitat, dient sí que és un pas endarrere, sí que és una derrota, sí que és una humiliació, utilitzant aquests termes, però necessària, si volem consolidar la revolució en aquests moments. Em sembla que és part de, la, de dos exemples del que tu deies. No? I el tercer, el tema de l'hegemonia, és justament un dels temes que a mi em fa pensar, em fa relativitzar el paper que li reconec, com tu i com el Joan, a Lars Tele. Per què? Perquè Lars Tele, aquest és un tema que jo crec que, exactament, sí. Tu dic, és menor per ell. En canvi, per mi, no és menor. Jo, com no soc res, el que he fet és buscar. I igual que el Joan, jo no sé rus, i per tant tinc els mateixos problemes per tal, però vas al Neil Hardy, vas al Alan Sandro, i veus tot el que han treballat sobre el concepte d'hegemonia a Lenin, tot el recorregut, tota la història del recorregut, i dius, caram, això és un tema potent a Lenin. I per tant, és tan potent com que Gramsci era un leninista, per dir-ho ràpid, eh? com hem dit molts cops. Aleshores, Lee, per mi, és un dels bons que acaben llegir avui. Un dels. Almenys és un dels que jo llegeixo. No és el meu únic referent. I això no ho dic polèmicament, eh? Ho dic simplement com una constatació que va bastant en la línia del que deia el Joan. No? I potser una altra cosa, està en minoria. Jo, a mi el que em preocupa d'avui en dia no és estar en minoria, que és una cosa òbvia, sinó ser subaltern. És a dir, fer una praxis subalterna. Perquè hi ha gent que estan en minoria pensa, no, però nosaltres som comunistes. Tenim una aliança amb aquests o amb els altres, sabem que som subalterns, som petitets dintre de l'aliança que tenim, però som comunistes, tenim uns principis comunistes. Ara, a la pràctica, es fa difícil de vegades veure la no subalternitat. És a dir, aquesta autenticitat és invisible, a ulls de la majoria. I aleshores, no només no s'ha de ser subaltern, sinó que no s'ha de semblar ser subaltern. I això implica un tipus de pràctica que permetria realment saber estar en minoria sent comunista. Sí. I per acabar, jo del 10, com estem entre amics, diguem 10 entre 4, és una cosa potser semàntica. Eh? Jo crec que és semàntica. L'única diferència que tinc amb tu és semàntica, crec, del pel que he vist aquí. I és quan tu parles de tres moments fundacionals. I un és de 1893 al 4, l'altre al 4 al 14, l'altre al 14 al 24. Jo no em fico en les periodicacions, perquè com som historiador sabem que això cadascú la posa a la ratlla on li serveix en funció del punt d'arbitrari. Per tant, no discuteixo això. Discuteixo la semàntica perquè jo diria tres etapes, tres fases, però tres moments. La paraula moment, per mi és dir, home, un moment que dura 10 anys, l'altre que dura 10 anys i l'altre que dura... Són tres moments de 30 anys, que són del 93 al 24. Aleshores, no, diguem, jo no utilitzaria la paraula moment quan tu en el llibre dius en aquest primer moment que va de tal a tal, com aquí. En el segon moment important del 4 al 14. Del 4 al 14 hi ha moltíssims moments. I del 14 al 24, ni te cuento, els moments que hi ha, passant pel 17, passant per la... I l'enfermetat del Lenin, que el liquida molt abans del 24, en quant a capacitat, i aquí hi hauria la discussió sobre el seu testament. Quin és el testament del Lenin? Les dues cartetes o és una altra cosa, el testament del Lenin? És simplement una cosa, ja dic, semàntica, perquè si hagués escrit jo això, hauria portat tres etapes. No, sí, tres fases, no tres moments.
No, potser amb el, però, amb el sentit, sí. Sí, és, sí, no. És una mica pijotero, si vols. No, no, està, la crítica i l'autocrítica és fonamental, o sigui que no, al contrari, està molt bé que ho diguis, però sí, sí. Segurament, clar, al final és, són uns períodes, clar, del 4 al 14, potser el primer no tant, però sí que són uns moments, no, d'unes dècades llargues, sí. El que sí que ven els elements... És tota la seva vida. És tota la seva vida, sí. El que sí que em sembla que és, com a mínim, el que volia intentar remarcar és dir que hi ha uns moments amb els quals apareixen elements fundacionals, no? Per exemple, la constitució del bolchevisme com a projecte polític, com a espai social i polític, es produeix amb aquest ventall d'uns quants anys, segurament utilitzar fase o etapa hauria sigut més precís. Sí, sí. No, la qüestió de la subalternitat és clar, és una de les grans qüestions a dia d'avui, entre altres coses perquè em sembla que el nivell de mediatització de la pràctica política, de la proposta comunista, és tan alt per la política institucional que o sigui, sortir d'aquest marc és plantejar-li a la gent organitzada que, quan tu parles del context latinoamericà, és un altre assumpte. Aquí és plantejar-li fer una travessia en el desert amb la qual no la teva pròpia percepció subjectiva pot conduir a pensar que estàs amb la més pura inexistència. Llavors em sembla que això, clar, no sé quines fórmules polítiques ni quin tipus de pràctiques, però sí que és veritat que la subalternitat sobretot ve donada per aquesta mediatització de la política parlamentària institucional que ha portat, bueno, que ens ha portat no només a pensar, que no, això segurament no és que ho pensem la majoria de gent que tenim una proposta comunista, però sí que a nivell de projecció, això que deies tu, de semblar-ho, no, de dir un apèndix del que passa on es fa la política de veritat, que és als parlaments, on en realitat no es decideix absolutament res. Però és veritat que la realitat és aquesta. Llavors, això ara aquí tampoc trobarem la fórmula, però sí que és una constatació que és interessant, perquè a vegades el que està el refugi de l'estat minoria i d'aquesta subalternitat és una mena d'afirmació ideològica i ideologitzada a la enèsima potència. I clar, aquest també és un camí poc virtuós, no? Perquè està molt bé però no serveix de res i llavors... Però sí, sí, no, clar, totes aquestes qüestions. I amb el cas del Lee, clar, veure, amb el cas del Lee el que li aprecio segurament és aquesta capacitat de reconstrucció molt, molt detallada, que té a veure sobretot amb un anàlisi gairebé filològic, si és bo, no? Jo penso que és una fortalesa filològic de l'obra de Lenin i del coneixement del rus, que tampoc evidentment no sé, però sí aquesta capacitat de reconstrucció exhaustiva en un sentit de desgranar la textualitat, sí que em sembla que és un plus. Després amb Dorotkowski jo penso que també és ell té unes certes continuïtats. Sí, ell potser amb Lenin planteja més continuïtats, en el cas de Kautsky molt clara, que no determina... O sigui, també planteja ruptures, eh? Però és veritat que hi ha uns fils de continuïtat que sí que són discutibles. Són discutibles i tampoc, clar, amb això jo penso sobretot amb la biografia del Lenin. Després amb un llibre que és sobre el bolchevisme, on hi ha coses més disperses, potser no, però amb la biografia del Lenin sí que és veritat que hi ha com aquests fils de continuïtat que no acabes de saber tampoc a què responen. En el cas de Kautsky és molt clar. Però sí, sí, vull dir que és un autor més, eh? Simplement en el sentit de que aquesta reconstrucció exhaustiva sí que em sembla un valor de les seves aportacions.